Bona nit, benvinguts una setmana més als 5 dies de Televisió del Ripollès, un espai d'entrevistes que obrim, unes finestres amb diferents convidats protagonistes de l'actualitat de casa nostra. Un programa que té per objectiu, sobretot, escoltar. Tothom xerra, tothom parla, però el que busquem aquí és que la gent ens digui la seva, que la puguem escoltar i compartir diferents punts de vista. I amb aquest objectiu ens hem proposat que els diferents representants dels grups municipals dels diferents municipis de la comarca, dels principals i també del Consell Comarcal, ens puguin acompanyar. Aquesta setmana s'han celebrat ja els 100 dies de constitució dels nous ajuntaments. En el cas concret de Ripoll va ser especialment rellevant, inclús mediàticament, fora de casa nostra, la constitució del nou ajuntament amb l'arribada d'Aliança Catalana al govern de l'Ajuntament de Ripoll. Aquesta roda la comencem amb la cap de l'oposició, Manoli Vega, a qui escoltarem de seguida. També parlarem els 5 dies d'una descoberta important. Resulta que el Ripollès ens dediquem a la ramaderia d'alta muntanya des de fa 6 mil·lennis, 6.000 anys. Això és el que ha trobat una investigació que s'ha fet durant 10 anys a Vall de Núria i que comentarem amb la nostra segona convidada, Marta Flórez, l'encarregada de transferència del coneixement, de que tot aquest coneixement arqueològic ens arribi a nosaltres. I parlarem d'un tema que a vegades el donem per suposat, però les donacions de sang, la importància que n'hi ha. Aquest passat cap de setmana se'n va fer una a Sant Joan de les Abadeses, ens acompanyarà en Jordi Cortacans. I tenim també un 5 dies marcat per la cultura, amb dos convidats que estaran avui aquí amb nosaltres. D'una banda, ens acompanya en Siddhartha Vargas. El nom potser no els diu gaire res, però si els diem que és un dels components del Pot Petit, en Pau del Pot Petit, segurament a molta més gent li sona aquest nom artístic d'en Siddhartha, amb el que ell parlarem, de com la música familiar s'ha anat guanyant un lloc i inclús, fins i tot, és més multitudinària a les festes majors que d'altres. En parlarem amb ell, coincidint també amb la presència del Pot Petit al Festival Inspira. I tancarem els 5 dies d'aquesta setmana parlant amb l'Anna Turbau. Ella és fotògrafa, és una de les fotògrafes que ha retratat, entre d'altres, la transició espanyola. I volem parlar amb ella perquè el Festival Transhumant, que s'ha posat en marxa a la comarca, en aquesta ocasió li reconeix també la seva trajectòria amb un premi, la trajectòria fotogràfica. Aquests són els continguts dels 5 dies d'aquesta setmana. Comencem. Ja fa 100 dies que hi va haver relleu a tots els ajuntaments de Catalunya, que es van constituir els nous ajuntaments. En el cas concret de Ripoll, això va suposar un canvi també en el partit que estava al govern, després de molt d'enrenou, de moltes reunions per intentar buscar alternatives. Han passat 100 dies, que és el que se sol donar de marge als nous governs. Segueixen havent-hi plens a l'Ajuntament de Ripoll, maratonians, on es veu també que les distàncies entre govern i oposició són bastant considerables, a vegades en el fons i a vegades en la forma. Ens hem proposat que en aquest espai vinguin tots els portaveus dels grups municipals que ens vinguin a explicar com veuen ells la situació, què ha passat en els plens, i per això, a mesura que anem avançant en aquesta temporada, els volem anar escoltant a tots. Avui comencem amb el principal grup a l'oposició, per tant, amb la cap de l'oposició a Ripoll, la senyora Manoli Vega de Junts, que li agraïm que estigui aquí amb nosaltres. Han passat 100 dies, i normalment és això que dèiem, el marge que es dona per avaluar a un grup de governants. Vostè quina nota li posa a aquests 100 dies de govern d'Aliança Catalana? A veure, jo voldria fer referència una mica al que deies, no? En aquests 100 dies, en aquest 17 de juny en què va sortir Aliança Catalana, en què bé, va ser la clara guanyadora respecte als altres, i com bé hem anat dient, doncs, tan legal era que governés ella en minoria com els altres fent doncs, una coalició. No? La coalició no va ser possible, i a partir d'aquí doncs, tots sabem el resultat que governa Aliança Catalana la senyora Sílvia Orriols. A partir d'aquí el que sí que és cert és que ella governa amb 6 i la resta som 11 regidors que representem doncs, una part important de la població. En aquests 100 dies diguem que la dinàmica i les propostes que ja venien de l'anterior govern és el que ara mateix doncs, està treballant. De fet, veiem com doncs, ahir mateix passava, que va quedar sobre la taula, doncs, el tema de Can Guetes i del conveni amb la Fundació Eduard Soler per fer doncs, els dos blocs de pisos allà a Can Guetes. Veiem les modificacions de crèdit que
que també doncs, ahir en fèiem referència, de dir, escolta, un pressupost és viu i per tant, doncs, per això es fan aquestes modificacions de crèdit i que tan criticat també han set aquests dos últims plens, no?, de l'acció de govern, que crec que no és cert, perquè ahir també s'aprovaven els comptes del 2022, aprovats per unanimitat, evidentment, doncs, revisats per la intervenció de l'Ajuntament, però uns números bons, en què hi havia el 31 de desembre del 2022 un 60% d'endeutament i en el que en l'inventari, en el patrimoni de l'Ajuntament, veiem com s'havia incrementat un milió i mig d'euros. No? Que de fet, perdó que l'interrompi, però des del govern s'ha posat molt en dubte de que la gestió econòmica fos bona, de que no havien deixat això, un euro a la caixa. Això és cert que ho fa, que ho han dit. Ah, anava. Això és cert que ho han dit. Però és nosaltres cert intentem, que deixéssim malament els comptes. I nosaltres intentem cada ple doncs anar explicant que això no va així. De fet, jo en el debat abans de... en el debat de televisiu que es va fer en les eleccions, jo explicava els comptes, no? I parlava de on veníem fa 12 anys i a on érem. Evidentment, imagini's, jo no sé si m'hagués presentat si aquests números haguessin set tan nefastos com diu la senyora Sílvia Orriols, no? Perquè a més, doncs, hi havia possibilitats que Junts optés a l'alcaldia i si haguéssim sabut aquests números nefastos potser no ens haguéssim ni presentat, no? Per tant, no és cert. No és cert que aquests números siguin... els pressupostos es fan, són vius i durant l'any es van fent modificacions de crèdit. Hi ha partides doncs, que a novembre, quan es fa el pressupost, doncs no s'hi compta, però això a Ripoll i arreu, no? I durant l'any doncs es van movent. De fet, el pressupost que entrava, la modificació de crèdit que es va fer ahir, hi havia temes de moure, de partides que es movien i temes d'ingressos que hi han hagut que no es comptaven. Per tant, això és viu i per això es fa això, no? I això li he anat recordant a la batllessa de que si els números no estaríem aquí, eh? Una altra cosa és la voluntat política que hi pugui haver a fer una cosa o l'altra. Perquè clar, estem a setembre, s'han de redactar, s'han de buscar algun acord per pressupostos, ordenances fiscals. No sé si vostès els ha contactat algú del govern per intentar buscar el seu suport. Hi ha predisposició de que Ripoll tingui uns comptes, perquè si no prorroguem els que tenim. Això és com és. Nosaltres ahir i durant aquests 100 dies, no?, que hem vist això, que el que ha anat continuant és una mica la dinàmica, la inèrcia de la dinàmica que portava, que es portava, no? No sé si això, doncs serem capaços de reactivar amb el programa d'Aliança Catalana, en el programa que portaven, perquè de moment del que ells proposaven, de moment no sé si hi ha res sobre la taula, però per l'altra banda, una mica el que dèiem, no? Govern amb 6, hi ha de buscar consensos. I nosaltres, en una reunió que jo vaig tenir, que n'he parlat diverses vegades de 10 minuts, l'única que he tingut amb ella a soles, li vaig dir, nosaltres tindrem una oposició constructiva, i fins ara em sembla que ho hem demostrat. Però vostè, i ahir li recordava, des d'aquí governa pels 11.000. Nosaltres, a partir d'aquests 100 dies i veure la manera en què està actuant la batllessa de l'actitud que té, possiblement ens haurem de replantejar, perquè per nosaltres és important que per entendre'ns, com a mínim, i un dia em feia referència, ens digui hola. Això com a mínim. Que no ens hagi dit la cara pel carrer i que en puguem parlar. I llavors a partir d'aquí podem parlar. I per l'altre, també molt important, és que, i ahir doncs, en el ple sortia, no?, les actituds que té a l'hora de penjar vídeos o a l'hora de fer tuits, per nosaltres no és agradable perquè el que està creant és una divisió en el poble que, si som una mica responsables i ens estimem Ripoll, no pot passar. O sigui que ara mateix a un sí de Junts que faria possible que s'aprovessin els comptes està molt lluny.
De moment, si no hi ha un canvi d'actitud, ahir li recordàvem. I a més li vam demanar, una reunió, que ens convoquim una reunió per posar tots aquests punts a sobre la taula. Hi ha d'haver un canvi d'actitud. Perquè segurament per de més podem estar d'acord amb moltes coses, però l'essència al final, la vena que surt xenòfoga, aquí sí que tot això ens tira enrere. Per tant, quan parlem de Ripoll, i no parlem inclús de polítiques més enllà del Ripoll, del poble, nosaltres no ens hi trobarà, perquè juga moltes vegades a... No sé si la seva intenció és anar al Parlament o... Llavors, de vegades presenta coses que dius això va més enllà perquè vol que surti més enllà de Ripoll, no? Per tant, si aquesta és l'actitud, nosaltres no hi jugarem. Aquesta és una via, la d'intentar arribar a acords amb Aliança. Hi ha una altra opció, que vostè el 17 de juny ara en parlava, des del minut zero intentarem buscar suports per a una moció de censura. A finals de setembre hi ha algun tipus de negociació o aquest tren està en via morta? Aquest tren està en via morta. No se n'ha parlat, de fet hi va haver el 17 de juny, una data important, hi va haver el 17 de juliol, en què Esquerra va trencar un pacte que hi havia al Consell, amenaçant que si no hi havia moció trencaven el pacte, i per tant vam tancar el pacte, perquè nosaltres no entrarem en un xantatge, i per tant, que podia haver estat una oportunitat de treballar junts al Consell, i així els hi vam manifestar, i jo mateixa ho vaig manifestar amb gent d'Esquerra, era una oportunitat de treballar junts per saber si podíem ser capaços de llavors poder-nos entendre a l'Ajuntament de Ripoll. Per tant, en el moment que trenquen i tornen a fer un pas cap a una altra opció, nosaltres ara mateix, de fet, ni n'hem tornat a parlar més. Per mi, doncs... O sigui que des del 17 de juliol que hi va haver aquest segon trencament, res. No. Ni per uns ni per altres. Podem parlar, home, perquè més o menys Ripoll és petit, que ens coneixem tots i tenim una relació normal, no? Però no n'hem tornat a parlar i, de fet, jo crec que en aquests moments no toca. No sé què hauria de passar, però de moment, i ahir li manifestava així en si mateix, ho manifestava al ple. Nosaltres, ara mateix, l'Aliança Catalana i la senyora Sílvia Oriol són els que governen a Ripoll. No cal fer oposició, que de vegades en algun moment veiem com fa oposició dintre del mateix govern, no cal, perquè ella està governant. En tot cas, som nosaltres que ens toca fer l'oposició i a partir d'aquí que busqui consensos i canviï d'actitud. I si canvia d'actitud, i si busca el consens aquest, però no amb nosaltres, sinó amb tots, perquè durant l'últim mandat Junts governàvem 8, no teníem majoria. I perquè se'ns aprovessin les coses, de vegades parlàvem amb uns, de vegades parlàvem amb els altres i buscàvem aquestes complicitats, cosa que s'ha fet sempre. Bé, el que està clar és que Ripoll ens va deixar una aritmètica una mica complicada. El resultat de Ripoll ens va deixar una aritmètica complicada. Però... Aritmètica complicada i confiança dubtosa, entenc, perquè estic fora de temps, però vostè es veu governant, no sé si té confiança, després de tot el que ha passat al Consell, amb gent d'Esquerra, amb el senyor Bosch, amb la senyora Pérez, per exemple. Ara mateix no, per això jo deia, no? Hi va haver el 17 de juny, amb una escridassada important al carrer, no?, pel que havia passat, quan nosaltres l'únic que havíem fet era votar-nos a nosaltres, vull dir que no vam fer res més que això, no? I el 17 de juliol, amb el trencament. Llavors, sí que hi ha una relació amable, però no per poder, ara mateix, en aquest moment, fer un equip de govern alternatiu. Dit això, tampoc, de moment, ni n'hem parlat ni toca. Doncs tindrem temps d'anar-ho comentant. Manoli Vega, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Els ripollesos no tenim gaire tradició d'anar més amunt de 2.000, 2.500 metres. Com aquell qui diu, sembla que no se'ns hagi perdut res moltes vegades, però una investigació que s'ha estat fent des del 2010, des de l'ICAC, ha permès trobar fins a 28 jaciments diferents amb diferents troballes de diferents èpoques que remunten fins a 6.000 anys enrere.
Ara tota aquesta feina que s'ha estat fent des de l'ICAC s'ha posat en valor, s'ha fet el que se'n diu transferència de coneixement i volem parlar de què implica de que ens sentim nostra tota aquesta troballa i per això tenim amb nosaltres la coordinadora del projecte de transferència del coneixement, la Marta Flórez. Marta, gràcies per estar aquí amb nosaltres al Comarca Informatiu. Primer de tot, això és molt amunt. Val la pena que anem tan amunt pel que heu trobat, sí o no? Sí, sí, absolutament. És la Vall de Núria i tot el patrimoni que hi ha en el terme municipal de Queralbs és un patrimoni excepcional i justament el projecte el que vol posar en valor és el paisatge com un element patrimonial amb tots els seus components culturals, no? I de fet, intentem combatre molt aquesta idea, no, del paisatge com només un element natural, no? Sovint la gent es sorprèn precisament, no, de descobrir que quan puja a l'alta muntanya també pot trobar un tros de la seva història, no? I de la història col·lectiva i, per descomptat, de la història dels ripollesos i ripolleses. Mm. En efecte, el paisatge és un element patrimonial i nosaltres intentem explicar-ho, no, a través de la transferència del coneixement perquè també sigui un útil per al territori, no, com un element de desenvolupament territorial. Com de fàcil o d'important és també aquest pas? Perquè, clar, per exemple, en aquesta història s'ha trobat que dels romans ens pensaven que l'alta muntanya no els interessava gaire i a l'hora de la veritat resulta que amb la investigació que s'ha fet, doncs, déu-n'hi-do que els interessava, no? I inclús també com el Coll de Finestrelles era un punt d'unió amb la Cerdanya relativament important. Això potser us crida atenció als que us dediqueu a això, als arqueòlegs. És el que crida atenció a la gent? No sé si a vegades difereix molt el que crida atenció als professionals amb el públic en general. Bé, en fi, sovint estem bastant alineats, no? Però sí que és cert que des del punt de vista de la recerca és excepcional confirmar, no, que l'ocupació és tan antiga, no? Nosaltres, diguéssim que el nostre objecte d'estudi és el paisatge, no? Per això treballem des d'aquesta disciplina, no, de l'arqueologia del paisatge. I, per tant, ens interessa caracteritzar tota la seva evolució, no? D'aquí que siguem capaços d'anar fins als orígens, no? I d'analitzar i poder explicar quina ha estat l'evolució d'aquest paisatge en tots els seus components. Els naturals, perquè com sabeu intervenen en la nostra disciplina, intervenen especialistes d'altres disciplines que ens trobem, no? Que interseccionen, no? en l'arqueologia del paisatge i per tant són capaços de caracteritzar l'evolució dels elements naturals i a la vegada, no? Caracteritzar l'ocupació que, de fet, ha modelat, ha transformat el paisatge en la seva totalitat des de els primers pobladors, no? Mm. Per tant, per nosaltres és sovint, no, excepcional, efectivament confirmar, no, que l'ocupació es remunta de tan lluny i que hi ha períodes on la muntanya no és pas un espai aïllat o de frontera, sinó tot el contrari. És un entorn plenament integrat en les dinàmiques generals, no? I, en fi, ara diguéssim que ja no ens sorprèn perquè fa molts anys que el grup d'investigació en arqueologia del paisatge fa recerca en alta muntanya, no? I anem confirmant que l'ocupació de la muntanya és molt antiga, no? I que són espais plenament humanitzats i que formen part, estan integrats en les dinàmiques d'ocupació de les diverses èpoques. Però sí que és cert que això pot sorprendre a la ciutadania i això a la vegada és un
bueno, podria ser un avantatge, no? Perquè és aquesta capacitat de fascinació que té la nostra disciplina, no? Que quan l'expliquem, quan som capaços d'apropar-la i fer-la propera a la gent, penso que pues té aquest component ostres, no? de fascinació, d'interès i de poder-nos-ho fer nostre, no? I veure amb altres ulls, com deia, l'alta muntanya, que no són només espais de natura, de gaudir d'un paisatge que sovint ens sembla verge i que no ho és. És un espai humanitzat i amb una llarga tradició històrica i cultural. A més, precisament sobre això, clar, estem parlant de Vall de Núria, que té una particularitat, que s'hi arriba amb cremallera i que el cim, part de la feina que està feta, està a 2.000-2.500 metres. Com condiciona aquesta distància, aquestes particularitats que té la vall, que no s'hi pot arribar amb cotxe, a l'hora de dissenyar la transferència del coneixement d'aquests espais? Perquè, clar, potser no tothom ni vol ni pot arribar a on està, no? Però això també hi ha hagut diferents propostes per tal d'acostar-ho més a la gent. Sí, de fet, la Vall de Núria i el projecte és important, o sigui, és a dir, està molt vinculant, no, a aquest fet o a aquesta excepcionalitat o singularitat de la Vall de Núria. Per això ens vam animar també a fer una proposta ambiciosa de generar recursos de transferència del coneixement, perquè té la singularitat de poder ser accessible amb el cremallera a una alçada que, com bé dius, habitualment no és fàcil que el públic o el gran públic hi pugui accedir. Parlem també de l'accessibilitat física, no? Perquè sabem que a Vall de Núria poden arribar persones amb cadira de rodes, encara que no enteneu-me, que encara que no puguin a lo millor accedir als espais més altimuntans, és un punt molt potent i amb aquesta particularitat, no, d'estar situat en l'alta muntanya i, per tant, era un entorn excepcional per poder fer una proposta de transferència del coneixement sobre tots aquests elements que... Bueno, apropar la recerca a la ciutadania. Llavors, perdoneu, que no em vull allargar. Llavors, en aquest sentit, aquesta singularitat ha permès plantejar un projecte de ciència inclusiva on els recursos contemplen l'accessibilitat universal i, com bé dius, també de diferents tipologies. Per una banda, s'ha creat un espai web, un espai virtual, on els usuaris poden trobar tota la informació del projecte, de la recerca, també els recursos didàctics que s'han creat i que ara us comentem. I fins i tot trobaran càpsules audiovisuals que s'han adaptat en llengua de signes sobre la disciplina que caracteritza la nostra recerca, que, com deia, és l'arqueologia del paisatge. Per altra banda, s'han creat elements de patrimonialització, no? Que diem, per una banda, els plafons expositius, que estan pensats per ser un element itinerant en el territori. Ahir es van presentar i estaven situats, bueno, estaran un temps situats a l'estació de Vall de Núria, però són fàcilment transportables, no? I estan pensats per qui itineri. En aquests plafons, com deia, hi ha uns codis Navilens, que és aquesta tecnologia que permet fer accessible tots els continguts a persones amb ceguesa o diversitats funcionals vàries, i en els quals fem una retrospectiva del projecte, de la disciplina i del valor que té tots aquests components culturals del paisatge com a elements de patrimoni, com a elements de desenvolupament del territori. Per tant, la gent que visiti aquests plafons descobrirà en detall què és l'arqueologia del paisatge, què vol dir, no?, què és un paisatge cultural,
quina és l'evolució històrica de l'ocupació humana a la Vall de Núria, des dels primers pobladors fins a l'etapa medieval i moderna, no? on hi ha també elements molt, molt destacables, i la disciplina, etc. Per altra banda, s'han senyalitzat dos jaciments in situ i s'ha creat un laboratori didàctic per poder apropar la nostra disciplina al públic general, no només escolar. Això us agradaria també destacar-ho. És un recurs que és innovador, no existeix cap altra eina fins ara que treballi l'arqueologia del paisatge des d'aquesta perspectiva i en fi, esperem que aquest conjunt de recursos, no, de quatre elements, permetin, pues, això, gaudir al públic de tota aquesta informació. I ja per acabar, veure bé, Marta, que no tenim més temps, però sí que, no sé si dir que la joia de la corona, d'alguna manera, és aquests vestigis d'una cabana de 30 metres quadrats a prop del Pic de l'Àliga, és a dir, la gent que hi pugui arribar, això potser, amb la munyidora que hi ha, és el més destacat que hi ha, potser? Els dos jaciments són excepcionals, tant com a del Clot Font Negra, que és el que tu estàs evocant ara, com a de Gombrèn, on també trobaran un orri i les restes de l'ocupació romana. No? Mm. Tots dos són jaciments propers a Vall de Núria, fàcils de visitar i amb un interès patrimonial i científic molt, molt rellevant. Doncs ens apuntem una nova proposta per fer aquí al Ripollès, que ara estàvem parlant amb la coordinadora de transferència del coneixement d'aquest projecte d'Arqueopirinaia, la doctora Marta Flores. Gràcies per haver-nos atès. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'interès. Hi ha temes que els mitjans de comunicació que expliquem moltíssimes vegades, però que potser de tant dir-ho queden com aquell que diu, com que ressonin en el buit. La donació de sang. N'hi ha, se'n fan bastant sovint, potser no prou, potser masses, això depèn de qui li demanem, però volem fer pedagogia també sobre aquest tema perquè és important que el tinguem present, que, per exemple, a vegades parlem de l'autosuficiència energètica, l'autosuficiència en aliments, però amb sang, de moment, o en plasma, per exemple, no som pas autosuficients a Catalunya. De tot això, volem parlar amb el delegat dels donants de sang a la nostra comarca i també a Sant Joan, en Jordi Cortegans, que li agraïm que hagi vingut aquí al plató del Comarca Informatiu. Primer de tot, mirat en global i en perspectiva, anem endavant o anem enrere? Aviam, de moment anem justos, ni endavant ni enrere. Pensem que les donacions, es necessiten 1.000 donacions diàries, bueno, entre 900 i 1.000 donacions que entrin a dintre el banc de sang per cobrir les necessitats dels nostres hospitals. O sigui, cada dia els hospitals de Catalunya necessiten 1.000 bosses de sang. 1.000 bosses diàries, sí, per cobrir les necessitats. Perquè, com que sabem que la sang té tres elements, sí, podem salvar hasta tres vides. Si cas, després explicarem els elements. Però anem una mica escassos amb aquestes 1.000 bosses. A vegades se n'entren 800. Ara tenim la reserva que hi ha actualment és de 4 o 5 dies. I perquè la cosa anés bé i estéssim tranquils i d'allò, hauria de ser de 9 a 10 dies la reserva. O sigui, hauria de doblar una mica la reserva. La reserva, sí. Llavors hi ha dos o tres cops a l'any que patim molt. Patim molt perquè, per vacances, la gent se'n va a vacances, se'n descuida de venir a donar sang, o, esclar, evidentment, estan de vacances, se'n gasta més accidents, es necessita més sang. Hi ha més turistes. Sí, i menys donacions. I per Nadal passa el mateix. I aquestes dues temporades hem tingut reserves d'un dia i ho hem passat bastant malament. Un tallat bastant just. Sí, sí, justet, justet. I això, és a dir, no sé, passa perquè no entren... Es pot donar sang fins als 70 anys, després encara que vulguis no pots.
Teòricament és fins als 65 anys. 65. Fins a 70 és els donants habituals. Vale. Els donants habituals que fa molt temps que venen a donar contínuament i d'això, aquests poden estar fins a 70. Que no vol dir que tinguin la sang dolenta els de 65 que pleguen. Poden la estar com un roure, però sí, és la normativa. Però és la normativa que marca la comunitat europea. Mm. I llavors costa que entri gent, perquè sí que, per exemple, a Sant Joan hi va haver dos nous donants. Escolta'm, sí. Si entren a la roda no està malament que cada cop... Però, clar... És el que més manca tenim, perquè pensa que donar sang, el col·lectiu que dona més sang és de 40 anys per munt. Clar, mm. Llavors arriben a aquesta edat que dèiem, i han de plegar de donar sang. Però el relleu de baix, que és el col·lectiu jove, no acaba d'arribar, o no sabem arribar a aquest col·lectiu. Ja hem provat per les xarxes socials, hem provat diverses coses, aviam si s'hi arriba amb aquest col·lectiu. També ara es fa el que diem nosaltres APS, que és anem a tercer i quart d'ESO, se'ls fa un parell de xerrades, i llavors ells amb la professora estudien el que és la sang, els components, i ho estudien tot. I llavors, el dia que hi ha donació al poble, llavors els fem participar de la donació. Els fem venir allà, que vegin com se treu, la feina que fem els delegats, els hi deixem fer també amb ells, vull dir, perquè ho vegin de pròpia mà i aviam si s'animen. I això també ens repercuteix que fan una mica de propaganda a casa seu. Entre cometes, els diem que han de portar 10 donants. Home, tant de bo, no? Una mica per d'allò. Però no, el mateix estudiar això, el fer aquestes xerrades, ells mateixos a casa en parlen. Mm. I vulguis o no vulguis, si en parles a casa, se't fa més... I, evidentment, el dia que hi ha pressa, es nota. Aquí, al Ripollès, tenim les Madrones... L'institut. I a Sant Joan hi tenim l'institut. Ho hem portat a terme i funciona. Hi ha hagut un canvi. Sí, hi ha hagut un canvi. Però és que llavors hi ha gent que es pensa que amb una vegada ja ha fet el gest i ja està. No, no, amb una vegada no n'hi ha prou. Això és com el menjar. No menges un cop i prou. Amb una vegada no n'hi ha prou. Ja has d'anar més cop. Has de ser el que dèiem. S'ha de fer una cadena. A tot Catalunya hi ha donacions cada dia, per agafar aquestes 1.000 bosses i aquesta cadena que vagi traspassant. Perquè no ens pensem, la sang també caduca, també té caducitat. No podem omplir la nevera un cop l'any i ja l'anirem gastant. Això que a vegades he parlat jo amb gent i em diuen per què no ho doneu per la tele o pels mitjans de comunicació, com ha passat quan hi ha hagut algun atemptat i d'això, i que s'ha dit, en aquells moments sí que es necessita. Però, esclar, llavors què passa? La gent s'hi aboca. Llavors has de dir a la gent, no vingueu, així és que voleu. Llavors et diuen, així és que voleu. Voleu sang, però ara no en voleu. No, però és perquè la sang, el tenir caducitat, si en tens molta, que és el que parlàvem d'aquells dies, de 9 a 10 dies que hi hagi autosuficiència, doncs, si n'hi ha més, si es caduca l'has d'acabar de llançar. Per això es fa la cadena aquesta de cada dia hi ha donacions a tot Catalunya. Aprofitem que tenim aquí per parlar en aquesta entrevista. Mites, rumors, excuses que posa la gent, aprofitem per desmuntar-ne unes quantes. La primera, no sé si és la més habitual, és que no estic en dejú, no cal estar en dejú. No, no s'ha d'estar en dejú. Has de fer la vida normal. Normal... perquè les donacions també comencen al dematí i acaben al vespre. Vull dir, tu vas a dinar normalment, esmorzes normalment i llavors vas a donar sang. Això d'anar-hi a l'endejú, no. A l'endejú només és per quan et fan una analítica. Per venir a donar sang has de venir fent la vida normal. Llavors, quan hi ha una mica d'office, que quan acabes de donar sang, perquè et treuen quasi... Nosaltres diem mig litro, per enrodonir-ho, però són 400 mil·ligrams, una cosa així. Llavors, com que és el màxim que et poden treure del cos, llavors el cos, què passa? Diu, em falta alguna cosa, que també és bo pel que dona, perquè renova la sang. Em falta alguna cosa. Llavors, per recuperar, un cop han donat sang, se senten allà, parlen amb el delegat,
veuen i mengen alguna cosa, estan 5 minuts allà dialogant amb altres donants, que això també és maco, i un cop han fet aquests 5 minuts que han begut i menjat, ja poden marxar. I aquesta és el que la gent té més dubtes. No sé si també, que diguem, en principi s'ha de pesar més de 50 quilos, de 18 a 65. Això sí. Però no sé si la gent té confusió, és a dir, la gent no ho sap bé i per això no ve, o és que la gent passa? No ho sé. Jo, anys darrere, abans del Covid, venia més gent. Jo no sé si el Covid ha fet mal, suposo que sí, una mica, perquè, per desgràcia, ha fet mal en molts llocs, però una mica sí. Però, no sé, hi ha gent que diu que té por a les agulles. Dius, bueno... No miris. Jo em fa gràcia... És una anècdota que explico sempre, que no sé, bueno, en fi, sí. Que un cop vaig trobar un nano jove, li vaig dir que vingués a donar sang i em va dir que no, que tenia por a les agulles. I anava tatuat per tot arreu. Dius, és excusa. És excusa. Perquè també estar tatuat i donar sang és factible, no és incompatible. Aviam, abans sí. pots venir a donar sang si t'has fet un tatuatge, però has d'esperar 2 mesos. Vale. I les eines han de ser d'un sol ús, això sí, obligat. Abans, això també s'ha descobert, perquè com que la sang la volen fabricar artificialment i no aconsegueixen fabricar-la, la que fabrica la sang és el nostre cos. Jo me'n recordo d'un hematòleg, el doctor Profitós, que em va dir, quan me retiri, hi haurà sang artificial. I s'ha retirat. I no hi ha hagut sang artificial. I a darrere d'haver-hi la sang artificial, de voler-ho fabricar-la, han descobert moltes coses. Operacions. Abans, quan t'operaven, havies d'esperar mig any, un any. Ara ja pots esperar menys. Tatuatges, també pots esperar menys. Vull dir que ha evolucionat en bé, això de la donació, i la investigació sempre ajuda, a banda d'això, perquè, clar, per exemple, dèiem que sempre ha parlat de sang, en el sentit en global, i que hi ha diferents components, com, per exemple, també les donacions de plasma, que cada cop se'n parla més. Qui doni sang pot donar plasma, varia alguna cosa? Podem donar sang i plasma a la mateixa vegada? Sí, el mateix dia no. Vale. Tu, quan dones sang, has d'esperar com a mínim 3 mesos. Entre 3 i 4 mesos. Tu, quan vas a donar sang, ells ja tenen una llista. Ells, si vas a donar sang i no has complert els 3 mesos, ja t'ho diuen, no? Millor que t'esperis. El plasma és... Bueno, se'n pots donar més. Tu pots donar plasma i al cap de 15 dies pots donar plasma, també. Ai, pots tornar a donar plasma o sang, el que vulguis. Perquè el procediment no és el mateix? No. Bé, el procediment de la punxada... L'agulla ja hem de passar. Sí, l'agulla és habitual. És una punxada de no res. Sí. El plasma, ells ja... Bé, has de tenir les venes una mica gruixudes, això en principi està bé de salut, pesar més de 50 quilos, el normal que de donar sang. Llavors, ells, quan fan donació de plasma, et truquen des de l'hospital. El que vulgui ser donant de plasma pot venir... Es pot apuntar al banc de sang, entrar dintre el... Donarsang.cat, i allà ja hi ha les llistes i apuntar-se. Llavors, el dia que li toqui al seu poble, el cridaran. Perquè allà te posen a la màquina i la màquina fa 3 cicles. I a mi se t'emporta la sang, es queda el plasma i et torna la mateixa sang. Això t'ho fa 3 cops. I es queda el plasma, i punto. I és... I ara, amb això volem ser autosuficients. Ho volem mirar d'aconseguir, perquè amb el plasma sí que no som autosuficients. Amb la sang encara ho hem aconseguit, però amb el plasma no som autosuficients. Encara hem de comprar el plasma a l'estranger per fer medicaments i per als malalts de plasma. I estem molt lluny d'aconseguir-ho? Sí, hem començat, a poc a poc. Un petit pas per l'home, un gran pas per la humanitat, que deia aquell. A poc, anar fent bona lletra, que hi diuen, i mirar d'aconseguir-ho. Ara, cada cop més, les donacions, fins ara no ho havien fet, havies de donar plasma a l'hospital, als hospitals que hi ha, i ara volen implantar cada donació, fer plasma i sang. A Sant Joan, aquesta setmana passada,
Hi havia 3 màquines de plasma i 6 lliteres. I, bueno, com que els de plasma ja venen amb l'hora donada, perquè si està 3/4 d'hora, pues, si llavors algun de plasma falla, mirem d'agafar algú que ve a donar sang, si li fa gràcia donar el plasma. Doncs a veure si ens anem en sortint i anem arribant a aquesta autosuficiència en plasma. I també el compromís social, no? Que al final també és un, sí, un gest. El que ara nosaltres tenim, i des de Girona ens ho diuen, des de l'associació i el Banc de Sang, ens diu, el primer més elemental és el jovent. Uh-huh. El jovent que apreti aquesta gent gran. I el de plasma. Doncs, mira, ho hem explicat a l'informatiu, ha servit, esperem, perquè això es pugui avançar. Jordi Cortacans, gràcies per haver vingut. Va, molt bé. Ja saben que està en marxa el Festival Transhuman, dedicat bàsicament, sobretot, al cinema, però també té una part, un vessant, que està centrat en la fotografia, que aquest dissabte viu el seu clímax. En concret, serà amb diferents propostes que es faran des de l'antic balneari de Montagut de Campelles, un espai noucentista que s'omple de vida i de fotografia. Una d'aquestes propostes és un premi. L'any passat el va rebre Emilio Morenati i aquest any el Premi Transhuman a la trajectòria fotogràfica és per la nostra convidada, l'Anna Torbau, a qui l'agraïm que estigui aquí amb nosaltres, amb una trajectòria molt llarga. Anna, no sé, això de rebre premis, deien del festival que et feia especial il·lusió perquè no sé si tenir això d'un premi, escolta, sempre a la vitrina sempre agrada, no? No, és que és el primer premi que em donen. O sigui, i llavors, doncs, la veritat és que m'ha fet molta il·lusió, perquè, bueno, no, primer no m'ho esperava i francament em va sobtar i em vaig il·lusionar moltíssim. O sigui que vinc el dissabte estaré amb vosaltres. Has fet una obra amb diferents trajectòries. Per exemple, la Transició, no? Un d'aquests espais que històricament ha tingut tant de valor. Com era això de ser fotògrafa, dona? No sé si era un factor també tan important en fer fotografies a la Transició i el moment polític que vivia el país. Tot, realment la situació era com molt nova i molt complexa. Val? Evidentment, el factor dona doncs va ser com molt determinant en moltíssimes coses, no tan sols amb l'aspecte de com a fotògraf, sinó amb el reste de coses que he pogut fer a la meva vida. No? Però bueno, en aquella època jo tenia com 20 i molt pocs anys i bueno, tenia tot el món per descobrir i era un moment que s'obria, diguem, el país obria una porta que havia estat tan tancada, tan durament tancada, i amb tant silenci que, evidentment, doncs, bueno, un no analitzava el que feia, sinó es llançava a fer el que li venia de gust. I així jo crec que va ser el tema de ficar-me jo en el món de la fotografia. Una fotografia que, d'alguna manera, prenia partit, no?, entre un món que s'acabava i un món que començava. Havia de ser així? Ara, mirat en perspectiva, la fotografia, creus, o el teu paper en la teva tasca, estàs satisfeta de com va anar? Hauries fet exactament el mateix? Sí, totalment, totalment. Jo realment, o sigui, per mi la fotografia va ser anar descobrint coses que jo no coneixia i que no havia tingut, no es podia conèixer de cap altra manera, si no era anar en els llocs i viure'ls. I la fotografia em va propiciar això. No? Jo vaig estudiar disseny gràfic, però francament no servia, encara que ho feia molt bé, però no servia per meu caràcter doncs estar amb un paper blanc amb una taula. És a dir, jo em tenia que enfrontar amb una realitat, jo volia conèixer el món. Conèixer el món i conèixer les situacions en què jo no havia viscut mai. I llavors per això va ser un cúmul de casualitats, trobar-me a Galícia, bueno, és allò de... va anar així, la cosa. No té més secret, no? També és, en part del treball, també va ser en fotografiar el barri xinès de Barcelona l'any 75, quan tot això estava a punt de canviar, i fer fotodenúncia, no? Ensenyar... No sé si dir fotodenúncia o simplement les fotos parlaven per si soles, Anna. Bé, jo... A veure, és que és un tema com una mica complicat. És a dir, jo en aquella època, bueno, i continuo igual, vull dir que amb això no he canviat gens ni mica, és a dir, el que m'interessaven eren els problemes socials,
els conflictes laborals, és a dir, com era la meva societat, vale? Perquè jo no la coneixia, jo vivia a Barcelona, era fills d'una família que havia optat per un silenci duríssim per qüestions polítiques, evidentment, i per tant jo era una total, o sigui, no coneixia absolutament res, és a dir, i dic que a l'edat que tinc, en tinc 74, doncs podré començar a saber coses de la meva família gràcies als arxius que per fi es poden obrir, no? O sigui, que us podeu imaginar. Per tant, conèixer una realitat que a mi m'ha sobtés, era doncs lo normal, no? Què em sobtava? Doncs, bueno, doncs la misèria que hi havia, la repressió que hi havia, bueno, les condicions de coses que a mi me semblaven que tenien que ser com les meves, com les que jo tenia, però en canvi altra gent no les tenia, no? I llavors aquesta confrontació entre el que hi havia, que jo veia que existia i tal, i el que jo havia viscut, doncs, i jo vaig tirar per aquí, és on també m'he sentit bé, m'he sentit còmoda, i crec que he fet la feina que tenia que fer. I n'estic absolutament orgullosa d'això. I com tu deies, Anna, te'n vas anar cap a Galícia, allà vas també retratar un món rural que aquí al Ripollès el coneixem bé, el nostre, el de Galícia, no? Però vull dir que tu vas poder veure com era també el paper de la dona en el món rural. Parlava bé, el barri xinès, la metròpoli de la capital catalana, després a Galícia, tot aquest món rural. Hi ha més similituds de les que ens podríem pensar? Mira, jo crec que... Bueno, vaig dir una cosa que potser se me pot discutir per tots com tots, però bueno, és el que jo penso, que totes les coses són iguales, ¿vale? Que totes les persones són iguales, l'únic és que tenim diferències de circumstàncies. ¿Vale? I llavors, eren molt diferents les circumstàncies que hi havia aquí que hi havia a Galícia. A Galícia hi havia misèria, a Catalunya no. És a dir, per què hi havia misèria a Galícia? Doncs per uns factors externs, bueno, és a dir, o culturals i tal, sobretot polítics i de poder del caciquisme, etcètera, etcètera, que aquí es comportava d'una altra manera, es portava d'una altra manera que seria més cap al tema de, doncs, per exemple, doncs, de les fàbriques, etcètera, etcètera, no? O sigui, és a dir, però en realitat és el mateix, és gent patint una situació molt dura amb diferents circumstàncies, és exactament el mateix. També ara estem en un moment on segurament mai a la història s'havien fet tantes fotos com ara, no? Tothom té amb el mòbil la possibilitat de fer-ne. Fem més fotos, fem fotos més bones en general, o més confondre una cosa amb l'altra? Jo crec que fotos millors és un problema tècnic, és un problema que la tècnica ha avançat, és a dir, de fer fotografies al començament de tot amb una càmera fixa en trípode, etcètera, que a passar, per exemple, doncs, a la Leica o a les càmeres de pas universal, doncs, va ser un avanç brutal, no? I ara està passant el mateix. El problema d'una fotografia és el fotògraf. És a dir, serà bona aquella fotografia si el fotògraf té consciència del que té a les mans. Val? Una càmera, sigui digital, analògica, o sigui com sigui, és una cosa molt important. Llavors, i pot servir per moltes coses, és com un pinzell, és com, sí, et pots expressar amb elles, llavors està en els continguts. Jo crec que ara es fa massa fotografia i no s'és tan responsable del que realment s'està fotografiant. I de fotos n'hi ha moltes, Anna, però fotos amb ànima no tantes. Com s'aconsegueix que una foto tingui ànima o missatge, no?, d'alguna manera, que ens remogui per dins en algun sentit o en un altre? M'ho he preguntat moltes vegades. M'ho he preguntat moltes vegades. Jo crec que, al final, després de pensar-m'ho molt, penso que també era la meva situació de curiositat, de voler, però no curiositat, sinó voler sentir el que sentien els altres, és a dir, què és el que em podia diferenciar a mi. Llavors, la càmera simplement per mi va ser un retindre aquell segon d'aquella imatge d'una situació en què allò estava al límit, no? Llavors, i pot estar al límit de moltes maneres, no? És a dir, pot estar al límit amb una manifestació, com pot estar al límit amb una xerrada entre amics, per exemple,
o en una reunió familiar. És a dir, sempre hi ha aquell moment que defineix aquella història que està passant. I llavors el fotògraf és el que té que tindre aquesta sensibilitat per detectar just aquell segon, o aquella dècima de segon, en què allò queda plasmat i ja queda retingut a la història. A la història de la seva família, a la història de la seva ciutat, a la història del seu país, realment a la història de la humanitat. No? Mm. I per mi això és el més important. I això, se'n sap o no se'n sap, es pot aprendre d'alguna manera, Anna? És a dir, si, a posar-hi ànima, saber on és el punt exacte on s'ha de fer la fotografia, se'n pot ensenyar o una ha de tenir alguna cosa per dins de base, quasi innata? Doncs la veritat és que no ho sé. Jo el que sí, he donat moltes vegades classes, inclús en totes les xerrades que faig, jo procuro ser molt didàctica, que s'entengui el per què s'ha fet aquella fotografia. I jo crec que, bueno, a part de poder tindre qualitats ja personals, crec que és un món personal que un té que descobrir. Si ell descobreix, si ho veia, descobreixen aquest món interior per poder explicar aquests missatges, doncs jo crec que sí, es pot aprendre. Doncs, però no ho sé, no en tinc ni idea. Hem estat parlant amb l'Anna Turbau, que és fotògrafa, que rep aquest premi al Festival Transhumant, que també busca portar la cultura a aquests llocs on potser la més crítica, la més reflexiva, o fins i tot la cultura en general, costa que arribi. Això no sé si tu, que has estat a Barcelona, Galícia, segons on treballis, segons la proximitat amb el poder o amb la gent, facilita més la feina o no? Sí, o sigui, a veure, jo crec que un s'ha de definir. Encara que diuen, no, és que el fotògraf té que ser neutre. No, el fotògraf és una persona i, per tant, té que fer la seva feina. Pot ser informar, pot ser arribar a no sé, a intentar donar uns missatges molt elaborats, etcètera, el que sigui. Però jo crec que hi ha moltes dificultats per arribar a aquest punt, moltes. Per què? Doncs perquè no són missatges còmodes. Val? A mi m'ha sobtat el del premi, et comentava abans, perquè jo he sigut una fotògrafa molt desconeguda aquí a Catalunya. I bàsicament pel missatge que jo estava donant des de Galícia. Jo no ho he entès mai. Per què? O sigui, és que una dona gallega no és el mateix que una dona catalana, o de Múrcia, o de Senegal, o de... M'enteneu? O sigui, en últim cas, doncs, una pot ser blanca, negra, rossa, castanya, del que vulguin, però en definitiva és una dona. ¿Vale? Llavors jo no entenia que jo, reflexant allò que estava veient i que a mi m'estava impactant molt i que jo necessitava, i els que jo fotografiava, necessitaven que tot aquell missatge es passés, es difongués, sortís d'aquell silenci tan brutal, això es considerés que jo no era una fotògrafa catalana, que se m'ha discutit moltes vegades. No ho he entès mai. Segueixo sense entendre-ho. Jo vaig fer la meva feina i ja està. Doncs aquí tenim premis com aquests per reconèixer-la també. Anna Turbau, moltes gràcies per atendre'ns i enhorabona. Doncs a vosaltres i fins dissabte. Festival Inspira torna a omplir Ripoll aquest dissabte amb moltes propostes, pràcticament durant tot el dia, i també no només on la música és protagonista, sinó també ho són els valors. Un dels grups que ja el coneix, que l'ha tastat i que fins i tot ha arribat a patir les inclemències meteorològiques de la tardor, sembla que aquest no serà el problema d'aquest any, és el festival del Pot Petit. Ens acompanya avui en Siddhartha Vargas, una de les ànimes d'aquest projecte musical on interpreta en Pau, en aquesta iniciativa. Gràcies per estar amb nosaltres, Siddhartha. En primer lloc, vosaltres ja esteu des del 2009. No sé si dir que és el sector de la música infantil o per familiar més ha canviat en aquest temps. El sector, com a sector, et refereixes? Com a sector sí que ha evolucionat molt, perquè abans el que ens trobàvem sempre a les places i des d'on vam néixer nosaltres també era el típic a la plaça, escenari petit, si és que n'hi havia, i un cantautor o dues persones com a molt feien música per als 15-20 nens que venien a la festa. I això ha canviat 15 anys després, amb que ve molta gent en els concerts, sí. I això, alguna cosa hi teniu a dir, deixem-ho dir així, no? Alguna feina heu fet vosaltres perquè es canviï fins i tot la concepció que té el sector de la música del vostre sector.
Jo crec que és una feina de sector en general, o sigui, som molts grups, molts companys i companyes que hem anat picant pedra, que hem anat fent molta feina per fer aquests petits canvis, que estem super contents i orgullosos d'haver arribat i posicionat el que és la música familiar a on està ara, que precisament ens tenen en compte festivals, festes majors, a molts llocs. El que ha canviat en aquest procés que m'estàs explicant és que els nens també són protagonistes, que la mainada també l'hem de tenir present i que es mereixen l'escenari gran de la festa major. Aquest és un canvi de concepció, potser, que explica aquesta revolució que ha patit? Doncs mira, crec que, ho has explicat molt bé, perquè ens ha passat moltes vegades que hem anat a, bueno, ens havia passat moltes vegades que anàvem a festes majors, ja de pobles petits, ja no parlo de ciutats grans, sinó de pobles petits, que l'orquestra de la nit tocava a l'escenari i nosaltres tocàvem a peu de terra i dèiem, per què no toquem en l'escenari que tenim aquí al costat, a la mateixa plaça? No, no, perquè això és per la nit. I pensàvem, ja, però el públic que ens ve a veure nosaltres, els nens i nenes, els pares i les mares, et mereixen veure un espectacle sobre un escenari on l'equip de so sigui l'adequat per l'espai aquest. Llavors, ha costat molt que fer pedagogia, precisament, però al final ens han donat com la raó, no?, de que un espectacle així pot estar en el lloc que es mereix. Mm. Quan us adoneu, des del 2009 en ara, aneu camí dels 15 anys pràcticament, en quin moment us adoneu, no sé si la paraula èxit us agrada, però que s'escolta la cançó dels Pirates a pràcticament a tot arreu, que hi ha milions de visites ara al YouTube, hi ha un moment en el que els fundadors dieu, ostres, això estem triomfant. Jo crec que el detonant o el que ens fa fer aquest canvi precisament va ser quan vam decidir, vam treure el primer disc, i després vam decidir fer uns vídeos, perquè teníem ganes de que hi hagués un contingut audiovisual atractiu pels nens i nenes de Catalunya també, i vam fer uns vídeos, però perquè ens venia de gust fer-ho, i això. Què va passar? Que vam anar a picar les portes de totes les cases de Catalunya. Abans som de l'Empordà i vam fer Empordà, comarques de Girona, havíem fet alguna actuació a Barcelona, però el fet de fer els vídeos vam arribar a moltes cases, a moltes escoles treballaven les cançons i això va fer que a partir de llavors ens trobéssim d'escoles de Lleida, de la Vall d'Aran, de Tarragona. Vam obrir territori gràcies a això. Jo crec que els vídeos van ser com el detonant. Després, tot bé acompanyat de fer les coses bé i de fer-les amb el cor i amb molta feina darrere. Mm. I de la família anar creixent, d'anar traient discos, porteu més de 1.000 concerts. No sé, pràcticament no sé, deia que no sé si compraríeu l'expressió d'èxit, però és veritat que és un dels grups que omple. Com es viu això d'estar tant de temps? Perquè sempre diuen que això són modes i que van canviar, però vosaltres us quedeu aquí. Vull dir, la generació de nens que us van començar a escoltar ja són una mica granadets. L'altre dia ho calculava i els primers nens i nenes que ens venien a veure, que en aquell cas tenien 6-7 anys, podrien arribar a ser pares i mares ja, perquè en fa 15 que estem tocant, per tant, 15, 7, 20 i tants, vull dir que penso que hem fet ja, hem passat una generació, i era com, oh, que fort, no? I el que deies és important, perquè vam començar seguint dos, l'Helena i jo, i de sobte després vam ampliar 4 a la banda, vam ampliar 6, vam ampliar 8, ara estem anant amb una formació de 9 músics i 3 tècnics, i clar, és molt divertit, i és molt maco de fer veure que els nens i nenes vegin altres instrumentacions que no pas guitarra i bateria i ja està, sinó que hi ha violins, hi ha secció de vents, hi ha el bat, vull dir que està bé, que és molt enriquidor. I a banda de la música hi ha el factor de les lletres i també la llengua de les lletres, perquè durant molt de temps pràcticament era l'únic contingut en català que s'escoltaven a moltes cases, a molts nens petits que us volien a vosaltres. No sé si has tingut aquesta sensació d'estar una mica sols fent continguts en català. No sé si sols, perquè diria que abans que nosaltres la Damaris ja tenia molt de contingut audiovisual també, els Ricky per Xics també havien fet coses, per això et deia que era com més una qüestió de sector, de 4 o 5 grups que van fer com molta empenta per fer això, i ara tot de companyies o de grups que estan començant o que fa temps que estan dintre el panorama, estem fent com molt fort això, i el que sí que m'agrada molt és que moltes famílies ens ho fan saber, és a dir, és que gràcies a vosaltres parlem a casa en català, o gràcies per fer aquest contingut així, o que cuideu tant la llengua,
perquè és el que escolten els nens i nenes cada vegada més. Vull dir, la nova televisió és la xarxa del que tu pots triar, no? Mm. Els nens són el, i la mainada, els nens i nenes són el públic més exigent, no ho sé, perquè si els fas por, ploren. Si s'avorreixen, badallen. Si els hi agrada, els hi agrada. No sé, no tenen tant filtre com els adults, potser, no? Vull dir que si no els hi fas passar bé, jo crec que des de l'escenari es pot notar, això. Des de l'escenari es nota tot i es veu tot. I si un nen està cansat perquè no vol veure més aquest espectacle, s'agafa, s'aixeca i se'n va al parc del costat, no? Tenim la sort de que agrada, que intentem fer les coses que siguin atractives tant pels nens i les nenes, però també com els pares, les mares, bueno, com els adults en general, que els aporten, perquè el nen no ve sol als nostres espectacles. Per tant, sempre tenim en compte qui els acompanya i de fer música atractiva per ells, fer comentaris, acudits, que només pillin com els adults, per fer-los entrar també dintre l'espectacle i que vulguin repetir. Com dèiem abans, el Festival Inspira ja el coneixia, que jo he vingut a actuar en diferents ocasions, i abans dèiem que potser els grups de música familiar teniu l'escenari petit o directament ni escenari. Aquí alguna mica el que busca el festival és que persones de mobilitat reduïda, amb diferents capacitats, també tinguin el mateix accés als festivals. Vosaltres, que volteu molt, es descuida aquesta part en els festivals de garantir que tothom s'ho pugui passar igual de bé? Està descuidada des de fa molt de temps, eh? És cert. I és veritat que cada vegada més s'estan fent petites coses, però a vegades aquestes petites coses no n'hi ha prou. O sigui, abans en els concerts, tant de familiars com d'adults, si anaves amb cadira de rodes, amb mobilitat reduïda, no tenies un espai per poder veure el concert bé. En canvi, ara, no sé si és perquè és per llei, sempre hi ha un espai una mica més elevat o un espai reservat per fer-ho. Però hi ha moltes més limitacions o moltes més capacitats que haurien d'estar vistes. En aquest cas, en el cas de l'Inspira, hi ha la gent d'en bucle que fa també que sigui accessible gràcies a la gent que no hi sent, amb l'implant coclear pugui sentir-ho, i a més van amb les motxilles vibratòries que fan que notin més el concert, que trobo que és més gent que està treballant molt bé i que s'hauria de tenir més en compte. A partir d'ara vosaltres aneu treballant, feu molts concerts, ara dèiem aquestes xifres que teniu, també teniu 5 discos. Us ho passeu millor sobre l'escenari o a l'espai de gravació? Sens dubte sobre l'escenari. Bueno, per part meva, si preguntéssim a altra gent de la banda, podria haver altres opinions. Però jo crec que quan estàs en el moment de creació, de gravació, del que sigui, estàs focalitzat en una cosa i ja està, en aquell producte que estàs creant, perquè estàs donant molt de carinyo i molt d'amor, eh? Però quan veus com reacciona això la gent en el concert i veus que somriuen o que ballen o que canten o que s'emocionen o que ploren, per mi és el més maco d'aquesta agrupació, veure la reacció de la gent a una cosa que has fet tu. Mm-hmm. I no sé si quan en Pau baixa de l'escenari i torna a ser en Siddhartha i en Siddhartha se'n va al supermercat, et reconeixen? Pateixes la fam en aquest sentit o no? Sí, no és patir, és viure-la i és molt divertit, eh? Perquè, però sí, ens passa que sí. Tant al supermercat, un restaurant, a mi mateix m'ha passat, o anant per la carretera, estàs per la carretera i com que tinc la furgoneta rotulada, passen pel costat, et miren i fan ets tu! I et saluden, saps? O fan alguna foto anant amb cotxe i penso adéu, adéu. Però és divertit. És una manera també que t'expliquin les anècdotes aquestes de, doncs mira, el Xumet, el nostre fill, te'l va donar quan tenia 3 anys i gràcies a aquell dia no va plorar amb això. O històries que t'expliquen, que anem a l'hospital i gràcies a la vostra música es va tranquil, es relaxa i es deixa fer. I algun pare no us ha dit que està fart d'escoltar el cotxe la cançó dels Pirates, potser? Mira, ens ho han dit algun pare, però saps què ens diuen més? Que deixen els nens i les nenes a l'escola i se'n van a treballar i quan arriben a la feina pensen porto mitja hora escoltant el pot petit i no tinc cap nena darrere, no? Vull dir que alguna cosa hi ha amb la música que t'agrada si les lletres són diferents també i que enganxa. Mm-hmm. I ara quins plans teniu? Ara dèiem que aquest dissabte us tenim aquí a Ripoll amb el Festival Inspira. Què més bé? No sé si la tardor, hivern, baixa més l'activitat de concerts. Teniu feina tot l'any? Toca anar a gravar un altre disc? Què ve ara? Jo crec que una miqueta tot. O sigui, ara així com a novetat i que estem molt emocionats també, el dissabte estem a l'Inspira, però el diumenge estem organitzant una jornada amb la gent de temporada alta del Festival d'Equip de Girona, que és una jornada plena d'activitats i on un dels concerts que fem
és amb una Black Music, amb la Black Music Big Band, que són 27 persones sobre l'escenari, que sona molt bé, molt espectacular, i a més aquesta jornada de diumenge hi ha circ, hi ha dansa, hi ha DJs, hi ha jocs, vull dir que està molt bé. I de cares a més enllà, no parem fins al finals de gener, mitjans de gener, perquè estem a Barcelona, al Victòria, fent temporada, i després sí que ens agafem un període de peron per crear noves coses, nou espectacle, nou CD, noves cançons. Estem aquí. Mm-hmm. Doncs celebrem que una part d'aquesta gent de tan atrafegada pugui passar per aquí a Ripoll i que sigui aquest dissabte un gran èxit. Siddhartha Vargas, moltes gràcies i molta sort. D'altres, un gran dissabte. I fins aquí els 5 dies d'aquesta setmana. Nova setmana on hem escoltat a diferents protagonistes de l'actualitat de la comarca. Diferents punts de vista, diferents mirades per entendre el millor possible què passa al Ripollès. Els espero d'aquí a 7 dies.